Sí. Bueno, bones tardes, moltes gràcies a el Consell Insular, gràcies Pep per ser convidada, estic realment molt contenta d'estar aquí amb vosaltres i de fer una xerrada de flora. Bueno, anem a veure jo... Perdona? Que m'acosti, sí. Vale. Bueno, jo no vos faré una xerrada científica, ni vos xerraré d'un paper internacional, ni de grans resultats, ni tampoc faré prediccions de futur, que va tot el contrari. La meva xerrada de presentació serà molt simple, no serà gens complicada i és una presentació pràcticament en el 100% d'imatges, només veurem color. Abans de començar li volia donar les gràcies a en Xavier Manzano que m'ha deixat moltes de les imatges, d'altres les he agafades per internet, no sé si és molt legal això, però he agafat imatges d'internet i d'altres són meves. Vale? Bueno, he posat una frase aquí que pareix un poc cursi i nyonya, que és d'una cançó d'en Pau Donés, la darrera que va escriure. La primera frase diu «Eso que tu me das». Vale? Quan en Pep m'ha cridat per fer la xerrada va començar a sonar aquesta cançó per la ràdio i vaig pensar que és una frase molt xula perquè sigui el fil conductor de la meva xerrada, no? I en el final de la presentació, després de veure plantes i plantes i plantes, perquè en veurem i moltes, després podrem respondre a això, no? I tu me das, i què és el que ens dona la natura a nosaltres, la vegetació, no? Què és el que ens aporta a cada un de nosaltres. Bueno, la xerrada estarà estructurada de tal manera que vos xerraré de grups d'espècies, xerrarem d'aquelles plantes que són extraordinàries, les qualificant d'extraordinàries perquè són o endemismes, o són espècies singulars, o perquè no coneixem, o perquè són especials, però també xerraran d'espècies molt comuns, que sempre caminant per la ruta de pedra en sec les veiem. Les veiem però potser no les observam, perquè cada planta té la seva història, cada planta té la seva cultura i cada planta té alguna cosa especial que contar. Xerrarem també un poquet d'elles. I després xerrarem de diferents ambients, perquè les plantes tenen una capacitat d'adaptació, s'adapten a la temperatura, s'adapten a l'aigua, s'adapten a les condicions de nutrients d'en terra, s'adapten a la competència entre elles, no? I això dona lloc a el que nosaltres dèiem les comunitats vegetals. I la primera comunitat vegetal que vos presentaré seran els boscos. Quan xerram de boscos, què és el que ens ve al cap? Doncs ens ve Sullestrà, Espinar i Celsinar, els tres boscos principals, perquè a les Balears tenim poques espècies arbòries, però aquestes espècies arbòries donen nom a les principals comunitats de les Illes Balears de forest. En aquest cas tenim Celsinar, que és l'espècie arbòria principal, és Celsina. És una espècie escleròfila, productora d'ombra i que en el seu sotabosc té poques espècies i poc diverses. I ara explicarem un poquet d'això, perquè quan nosaltres xerram de forest, els forests que actualment veiem i l'estructura d'aquests estan condicionats principalment per dos factors. Per una banda tenim els factors ambientals que condicionen l'estructura de qualsevol bosc, factors ambientals tant biòtics com abiòtics, i també l'activitat humana, durant anys i anys que ha afectat l'estructura de cada bosc. El sotabosc d'un alzinar, com he dit, és pobre i poc divers, però vos mostraré les quatre plantes principals més característiques. Una esparreguera, supercomú, tothom la coneix, però és una espècie rizomatosa. Després tenim el cirerer de Betlem, que fa aquest fruit de color vermell, aferrat a una tija aplanada que té forma de fulla, Ruscus aculeatus, també és rizomatosa. Després tenim Paporsia, Cyclamen balearicum. Aquesta no és rizomatosa, però sí que té tubercles. Té aquesta fulla verda, per la part de davall de color morat i té els pètals així cap endarrere i tenen com una certa fragància. Aquestes tres plantes tenen aquest sistema radicular especial que per una banda el que fa és per emmagatzemar nutrients i per altra banda quan nosaltres tenen la part de dalt de la planta, la part verda, tenen la capacitat de rebrotar. I és per això que aquestes espècies se conserven dins un alzinar, perquè han suportat l'activitat de l'home d'any rere any i també del ramat que està dins els alzinars. I després he posat sobre aquesta planta realment no necessita presentació, és una planta supercomuna, ornamental, però sí que és molt típica dels forest nostre perquè la trobam dins alzinars, la trobam caminant per la muntanya, a un penya-segat, està per tot i tenia que estar en aquesta presentació sí o sí.
Després passam a un altre bosc, que són els pinars, el pi blanc, Pinus halepensis, que també dona nom a aquesta comunitat de substitució. El principal problema o amenaça que tenen els pins actualment, com bé saben tots, és la processionària. Ai, necessito un poquet d'aigua, perdona. Bueno, en aquest cas, el sotabosc no és pobre, és tot el contrari, és molt abundant i és molt ric. Hi ha diverses espècies d'arbustos, ara en xerrarem. Si tenim pocs arbres, alzina, ullastre, pi, tot el contrari, tenim molt d'arbustos, i ara xerrarem un poquet d'ells. Aquí tenim el garballó, Camaeros humilis, supercomú. El que passa és que té una distribució a Mallorca un poquet especial. Està a 3 nuclis ben separats, està a la part nord de la serra, a la part sud i a llevant. Segurament antigament tenia una distribució més àmplia, però ara no sabem per què té aquests grans nuclis, perquè també hi ha per la serra, per centre, però no tant. Els grans nuclis estan separats, nord, sud i serra de llevant. Després tenim la pistàcia lentiscus, la mata, que tothom la coneix, supercomuna, però té una hermana que se diu pistàcia terebinthus, que aquesta ja no és tan comuna, que la trobam a diferents puestos i no és fàcil de veure. El que passa és que és caducifolia, no és com aquesta que és perenne, i les fulles també estan dividides però tenen un foliol terminal, no és fàcil de veure, l'espècie germana en aquesta. I ara vos xerraré de la riquesa d'espècies arbustives que tenim aquí a les Balears, que caminant per la Garriga les anem trobant. Faré vies, seran 4 diapositives així d'aquesta morfologia i les anirem comentant una a una, poquet a poquet. Tenim primer de tot Cervosera, aquí, Arbutus-unedo, que és de la mateixa família que Chyprei. Tenen aquestes floretes en forma de campana cap a baix, en aquest cas de Cervosera són blanques, aquí són de color rosat, i la peculiaritat de Cervosera és que pots trobar en el mateix peu tant fruits com floretes, perquè els fruits tarden un any en madurar i són producte de la floració de l'any anterior. Tenen aquestes fulles grosses, verdes, i aquesta altra, que és de la mateixa família, tot el contrari, té les fulles primetes allargades i les tenen així enrodillades cap endins. Després tenim els Juniperus oxycedrus, el ginebró, també supercomú. Té aquestes fulles que surten en verticils de 3 en 3, com estrellades, i tenen una línia blanca damunt, que és característic d'aquesta planta. El ginebró té peus mascles i peus femella, en aquest cas és femella, i desenvolupa aquestes baies que són groguenques, després se tornen de color vermell i solen tenir com una polsina blanca per damunt. La fusta d'aquesta planta és molt aromàtica també. I aquesta és el lladoner, el llampúdol, el Rhamnus salaternus. Aquesta és una planta tota verda, ella no és fàcil de diferenciar qui no la coneix, perquè les floretes també són verdes i petitones. El que passa és que si agafam una fulleta d'aquesta, si la mirem així a contrallum, té com un halo translúcid i és fàcil de diferenciar per aquest caràcter. Més arbustos. Aquí tenim els aladerns. Aladern de fulla estreta i aladern de fulla ampla. Se poden confondre amb un ullastre, però no ho són. Són de la mateixa família, però són plantes diferents. Aquesta és més d'ambients més secs i aquesta és més de la serra. I entre una i l'altra hi ha varietats diferents. A vegades no és fàcil saber si és d'una espècie o de l'altra. Aquí tenim la murta, Mictus communis, per favor, tothom la coneix, amb aquestes flors blanques, amb un munt de pètals, una planta que té les fulles oposades en forma ovoide, verdes, lluentes, i té com unes glàndules que tenen uns olis essencials que si esclates les fulles entre les mans te dona aquesta oloreta de llimona dolça, no? És una planta que és símbol de l'amor i de la pau, perquè en els temps clàssics sabem que quan guanyaven els Jocs Olímpics se posaven aquesta corona típica, era de murta, o els poetes o els personatges d'aquella època també feien servir aquesta planta. I a la dreta tenim el matapoi, el Daphne nidium. Aquesta ja no és tan comuna, és una planta molt verinosa, la trobam bastant dispersa per la serra i té aquestes branques carregades de fulles en forma lanceolada, verdes, i desenvolupa aquestes baies de color vermell.
Les canyacabres, aquesta Neurum tricocon. El de tricocon ve perquè el fruit està format per 3 cocos units i és el que fa que ens ajuda a diferenciar aquesta planta. Fa mig metre d'alçada només. A la dreta he posat la Phedra fragilis. Aquesta és un poc peculiar perquè és l'única espècie d'aquesta família que tenim a Balears. És l'únic representant de Fedraceas que tenim a les Balears és la Phedra fragilis. I a baix he posat la sargelaga, aquesta sí que la coneixem bé perquè té unes espines així bestials que segur que caminant per la serra sempre s'ha fet mal perquè traspassa qualsevol tipus de teixit aquesta planta. Bueno, doncs a la primavera esclata amb aquestes flors de color groc meravellosa. I a la dreta he posat la genista que normalment trobam per la serra, Genista majorica. Aquesta té un color un poquet més verd claret, té les branques que cauen cap a baix per espès de les floretes i el groc, no sé si se pot veure bé, però és un color... Ai, verd. Sí, el groc és un groc més llimona, més àcid. I a la darrere de plantes arbustives tenim el romaní, típica planta mediterrània amb un munt d'usos culinaris i medicinals, no xerraré d'ella, però així de les 3 estepes que tenim a Balears, en tenim més, en tenim 5, però aquestes són les més abundants. L'estepa blanca, Cistus albidus, de floreta rosada i fulla superpilosa i un verd blanquinós. L'estepa llemonenca, Cistus montpelliensis, de floreta blanca, és molt viscosa, quan la toques entre les mans te queden com a brutes. I després la Cistus salvifolius, aquesta ja no és tan comuna. Un altre ambient. Quan caminam per la serra, a vegades ens trobam clarianes entre el bosc. M'has aturat aquí a vegades a mirar la vegetació? T'has de tirar en terra aquí per veure què és el que tenim, no? No són plantes que siguin molt visuals. Aquests ambients són molt interessants perquè són ambients que, bueno, aquí no hi ha moltes, però són ambients normalment que acumulen terra, són normalment zones planeres i que són molt riques i diverses en vegetació, d'espècies petitones sobretot. Tenim moltes gramínies, com el fenàs, que coneixem tots, a part d'altres gèneres. Tenim generiàcies, tenim eròdiums, aquí també creixen petites compostes, creixen plantaginàcies, hi ha moltes espècies, amb la qual jo vos recomano si un dia vos aturau a berenar un lloc d'aquests, vos heu de tirar en terra i en 1 metre quadrat trobareu una diversitat enorme de plantes. I volia fer un parèntesis per recomanar-vos aquest llibre. Jo fa molt d'anys que el vaig llegir i és un llibre molt petitó, molt fàcil, ara que ve Nadal, potser és un bon llibre per comprar i és molt simple de llegir. I va d'un senyor que cada dia s'asseu a la mateixa pedra a observar la natura, durant un any, cada dia. El llibre comença, transcorre i acaba en el mateix lloc. És com una vida que va canviant i a més està plena de sorpreses. Bueno, és un llibre recomanable. Un altre ambient, els Carritxars. Quan començam a pujar per la ruta de Pedra en Sec, més a dalt, després del Forest, ens trobam els Carritxars. Tenen importància els Carritxars? Bueno, és una gramínia perenne, molt forta, aquesta gramínia. És oportunista quan hi ha un incendi o quan hi ha un procés de degradació, entra fàcilment els càrrecs, però jo vull donar les gràcies als càrrecs, perquè els càrrecs té unes funcions ecològiques molt importants. Primer, paisatgística. Si no tenim els càrrecs, segurament trobaríem un munt de vessants de muntanya completament plenes de pedra, sense cap tipus de vegetació. I per altra banda, els càrrecs, a part de que alguns llocs pot tenir un comportament invasor, algunes bandes, però té una funció ecològica en el sentit que el que fa és retenir la terra, fa que la terra no se'n vagi per escorrentia. I a més serveix com a planta de refugi a altres plantes herbàcies que troben dins l'orla de la planta o entre dos càrrecs, troben protecció enfront dels herbívors i també troben aquestes condicions d'humitat perquè algunes llavors puguin germinar. Això és un tancat del Puigmajor, precisament a dalt de tot. El van tancar en el seu moment perquè era l'únic lloc que tenia terra i que tenia possibilitats de créixer alguna cosa aquí de dins.
Bueno, doncs passat un any i mig va començar a sortir una orquídia que se diu Orchis cazorlensis, que aquesta orquídia feia 40 anys que no se trobava. I així de sobte va començar a sortir en aquest tancat, i és perquè els herbívors ja no podien accedir aquí i aquesta orquídia va poder començar a florir i a fructificar. I no només orquídies i espècies singulars i especials, sinó també pins i alzines, o sigui que en aquest tancat, sense fer res, només tancant, s'està convertint en un lloc superinteressant a nivell florístic. Deixem els carritxars i passam als penya-segats. Quan xerram de penya-segats és sinònim d'endemisme. Penya-segats, plantes endèmiques, sí o sí. Són llocs inhòspits, llocs petitons, amb poca terra, però si troben el lloc per créixer tenen aquestes condicions d'humitat que necessiten les plantes per desenvolupar-se. I això és un exemple d'una paret vertical. Tenim aquí aquestes bolletes d'aquí en flor, la Potentilla caulescens, el té de roca, i aquesta altra de color més sanrós, aquesta d'aquí, és la massanella típica, un endemisme, és aquesta d'aquí, l'Icrisum ambigum, té aquestes fulles, són molt piloses, per això tenen aquest color que apareix blanc, i tenen uns capítols a la part apical d'una tilla. És un dels endemismes grocs que tenim pels nostres penya-segats. Un altre endemisme, Brassica balearica, aquesta és una germana de la col que nosaltres tenim a casa nostra, el mateix gènere. Té aquestes fulles en forma de roure, apareixen un roure, i és molt característica i molt típica també de la serra. Un altre endemisme, violeta de penyal, no sé per què se diu violeta, perquè és de color groc, però és un altre endemisme, Hippocrepis balearica, subespècie balearica. No s'han de confondre perquè normalment totes floreixen a la vegada, i en tenim més d'endemismes de color groc. Aquest és el lletsó de penyal, Crepis triaci, un altre endemisme. Aquesta no és petitó, és una composta, té les fulles en forma de roseta basal aplicades en terra. Un altre endemisme, aquesta és una Rubiàcia Gallium crespianum. Passaré aviat perquè tots són imatges, o sigui, tota l'estona serà veure imatges. I aquí passam un altre endemisme, però aquesta vegada la floreta ja no és groga, aquesta és més fàcil de diferenciar, se diu Escabiosa crètica. Igual que aquesta altra. Això és una gramínia endèmica, és molt rara, és molt compacta, les fulles aplanades i té aquesta inflorescència d'aquí, també com a de color morat o violeta. I els penya-segats no només tenim petits endemismes en forma de coixinet, no són coixinets però tenen forma així arrodonida, sinó que també tenim arbres. Aquests arbres no són arbres endèmics, sinó que són arbres que diuen que són els vestigis de lo que queden de boscos d'èpoques més humides i gran part d'ells són caducifolis. I ara a les Balears ens queden pocs exemplars superaïllats en llocs que no poden arribar a les cabres i a vegades no és fàcil diferenciar-los. Anem a veure, hi ha 4 o 5 arbres diferents. Aquest és l'arbre de visc, típic per Nadal, que fa aquestes bolletes de color vermell, i l'ex aquifolium, se diu, té aquestes fulles verdes lluentes, és preciós. Aquest sí que és caducifoli, la pomera borda, sorbusària. Tots aquests arbres estan empenyalats, no són fàcils de veure, sobretot si no tenen fulles, perquè com és caducifoli, a la tardor cauen totes. I desenvolupa aquestes falses umbel·les carregades de floretes blanques. Aquesta d'aquí. Un altre endemisme, l'Onythera pyrenaica, la subespècie és endèmica d'aquí, aquí la tenim més en detall. Aquesta planta en els mesos d'estiu desenvolupa unes llavorotes com a grogues petitones, queda la planta completament plena d'aquestes baies i la veritat és que és un aliment important durant els mesos d'estiu per als ocellets que estan per aquesta zona. També és caducifoli aquest arbre. Un altre arbre caducifoli, aquest és molt rar trobar-lo, això és corner, Amelanchier ovalis. No és fàcil aquesta planta de veure, és més delicada, és més senzilla, normalment trobem 3 o 4 branques, només, no són arbres grans, són 4 o 5 branques només. Té aquestes fulles molt delicades, serrades per al marge. I aquest sí que és més comú, aquest és el rodobà, Acer opalo, subespècie granatense.
Aquesta és bastant abundant per la serra i quan veiem un arbre de color groc a la serra, a la tardor, és aquest. Els altres segurament no són tan fàcils de veure perquè solen estar a la cara nord. I després ja tenim, bueno, això és un detall de la fulla, i el darrer arbre és conegut per tots, l'esteix, Taxus baccata. Té aquestes fulles compactes, fortes, verdes, aciculars i desenvolupa aquesta baia de color vermell. Tot l'arbre és tòxic, menys el fruit se pot menjar. Jo m'he menjat això i no m'ha passat res, però sí que la llavor és tòxica, o sigui, hem d'anar alerta perquè és un arbre molt verinós, la llavor s'ha de tirar. Aquí he posat un teix petitó perquè la Conselleria de Medi Ambient i el Consell Insular ha fet molta feina amb aquest arbre. Si de forma natural hi ha uns 600 teixos a tota la serra, l'administració balear el que ha fet és duplicar aquesta població perquè és una planta que està catalogada, té un pla de maneig a darrere, i si aneu per les voltes de Galileu o per els massips trobareu exemplars de repoblació com aquest, que són teixos petitons que provenen de llavors, normalment, de llavors naturals, i el que intentem és que la població de teixos tiri cap amunt, no? Però aquesta no és la imatge més real d'un teix a la serra. Normalment quan ens trobem un teix el veiem d'aquesta manera, completament devorat per les cabres, menys la part que no és accessible. Això són els teixos que ens trobem per la serra. O aquesta altra, dues branques i no trobam un arbre sencer i espès, tot el contrari, ens trobam pirreumes, que deim nosaltres. Bueno, aquesta planta és molt especial, és endèmica només del Puigmajor i de la Serra dels Teixos, és Cotoneaster majoricensis. Aquesta planta està en perill d'extinció i realment està malament, perquè crec que puc comptar en les dues mans el nombre total d'exemplars reproductors que nosaltres tenim a la serra. I a part dels arbres empenyalats, que ja us he mostrat els arbres, en tenim d'altres que ja no estan tan empenyalats, però que són comuns i també s'han de citar perquè són comuns quan circulant per la serra. Aquí tenim el cirerer de Pastor, Crataegus monogyna, caducifoli, és una rosàcia de flors blanques, grossetes i aquesta balla. Després tenim el marfull, Viburnum tinus, desenvolupa a l'hivern aquesta umbel·la grossa de flors blanques, és molt llamatiu. I aquest arbust el solem trobar a les capçaleres dels torrents i sol viure amb el llorer, amb els laurus nobilis, a zones molt humides de la serra. I el darrer, que no podria faltar, és el boix, Buxus balearica. Aquest el trobam també a zones d'alta muntanya, però no empenyalats, sinó a zones ja més planeres. És característica la fulla dels buxus perquè és ovalada i la part apical està marginada, té com una entrada cap endins i després el fruit té aquests peduncles que també és molt característic. Bueno, abans era molt més abundant aquesta planta a la serra. El que passa és que perquè diuen que formava part de la dieta de la cabra endèmica, del Miotragus. I a més fa un parell d'anys s'ha trobat una papallona que s'alimenta, és defoliadora, s'oruga de la papallona, defolia el boix balear. I pensam que aquesta planta està en recessió. Bueno, deixam els penya-segats i passam a la base dels penya-segats. Són zones més riques, més nitrogen, més nutrients i poden trobar plantes herbàcies de major tamany. Faré via. Aquesta és Celeborus foetidus. És una planta completament verda, això són les floretes i els sèpals que les protegeix, té aquest halo de color vermell. Aquest és un endemisme, Elevorus lividus, també és un Elevorus, però l'altre era Foetidus i este lividus. Se diu peònia blanca, és característica aquesta coloració vermella de tota la planta i aquestes venes de color blanc de les fulles. I després ja la que nosaltres coneixem, la peònia cambacedesi típica, que quan la veiem és un espectacle per la serra trobar-la. La didalera, Digitalis minor, trobam exemplars que són d'aquest color rosa intens i també n'hi ha d'altres que són blancs. La seva delicadesa contrasta amb la toxicitat d'aquesta planta perquè és una planta tòxica també. La primavera blanca, Primula caulis, la subespècie també és endèmica d'aquí. Aquesta no és tan fàcil de veure perquè normalment s'amaga dins en cletxes, a zones humides, en zones amb ombra.
però sí que quan la veu a distància perquè té les floretes grosses, blanques, amb el centre groc i les fulles són bastant grosses. I després un altre endemisme és la viola haubertiana. He posat la haubertiana perquè és més fàcil d'identificar, en tenim més de violes que s'hibriden. A més, aquesta haubertiana té la fulla coriàcia i brillant, i això la diferencia de la resta. Després, entre les roques, trobem dues espècies d'arenària, arenària baleàrica, un altre endemisme. Aquestes floretes, això d'aquí són les fulles aferrades a les roques i desenvolupa aquesta tija en la floreta a la part de dalt. I una altra arenària que és més grosseta, arenària grandiflora, subespècie glabrescens. Un altre endemisme, el gàlium. Tots són endemismes, a la zona de muntanya, penya-segat i base en trobam un munt d'endemismes. Gàlium balearicum, aquesta només la veurem quan està en flor, si no impossible de veure, passa molt desapercebuda, és molt petitona. Aquesta no és endèmica, aquesta és la lletrera supercomuna que la trobam per tot, que és Euphorbia caracias. Té aquestes floretes, això són nectarífers de color vermell i de color marró, és molt llamativa també. I ja passam als coixinets, també coneixem els coixinets. En tenim dos que són d'endèmics. Aquesta és una lleguminosa, Astragalus balearicus. Aquest és un detall de la seva flor. Són les fulles compostes, té espines terminals i la floreta de color vermell. I aquesta és l'altra, que se diu Teucrium marum, subespècie occidental, i també li diuen Teucrium balearicum en aquest. Són molt fàcils de diferenciar. Aquí tenim els dos, l'Astragalus, de color verd fosc, i l'altre, el Teucrium marum, subespècie occidental. Un és verd fosc, l'altre és més senra, una lleguminosa i l'altra és una labiada. Un altre cocinet és l'eritjà, entre roques. Aquesta planta la poden trepitjar que no passa res. És superforta, està plena d'espines, té aquestes fulles petitones i quan està en flor sí que veiem aquesta acumulació de floretes de color rosa. També tenim la camomila, no és un cocinet, la camomila, no sé molt bé perquè està aquí situada, però bueno, la camomila la trobam des d'alta muntanya fins a de vora de la mà. És una planta que la trobam per tot i a la muntanya, principalment a les parts més elevades, és una planta freqüent. I ara xerrant d'aquestes plantes que tenen forma de coixinat, volia xerrar que moltes d'elles tenen una altra funció i fan com de mamàs, com d'espècies nodrizes. El que fan és protegir altres espècies herbàcies que no tenen la capacitat de florir ni de créixer per elles mateixes perquè no tenen refugi. Aquí tenim una herbàcia que surt dins un coixinat, aquí tenim l'espècie que vos he dit antes, el Cotoneaster majoricensis en perill d'extinció que surt dins una planta en forma de coixinat. Aquí tenim una alzina que surt dins un càrrig, una alzina dins una mata de romaní i aquí una ononis que surt dins una eritja. És un altre comportament que aprofiten les plantes més vulnerables per créixer. Hi ha altres endemismes que no poden faltar a la serra per continuar en la volta botànica. És l'estapolluana, aquesta planta tan viscosa de flors grogues, grosses, impressionant quan està tota ella en flor. Endèmica d'aquí, aquesta se diu nom comú brutònica, no sé molt bé per què se diu brutònica, hauria de cercar. Aquesta és Teucrium asiaticum, un altre endemisme d'aquí. És labiada amb un llavi només, de flors de color roseta i té les fulles que surten així en horitzontal. És una mata petitona. Després tenim aquí aquesta planta que pareix que està seca. Això és l'estepa blanera, la flor misitàlica, un altre endemisme. Està tan carregada de pèls que pareix de color blanc. Les floretes són bastant grosses, surten del mateix verticil en pisos diferents. Euphorbia junkeriana, aquesta és només endèmica del Massanella, està dalt de tot el Massanella. Té aquests nectaris que són de color vermell amb dos apèndices grocs que són molt característics. Aquesta planta també és una planta que està amenaçada, la Conselleria també fa molta feina amb ella i ha creat una població nova a dalt del Puigmajor. Euphorbia marici baleàrica, un altre endemisme petit, aquest sí que és molt difícil, passa desapercebut. I ara vos mostraré 3 o 4 que tenen la mateixa morfologia i que sempre viuen junts, comparteixen el mateix hàbitat. El botó d'or, Ranunculus weileri, Herodium ricardi, tots són endemismes, plantes superpetites endèmiques.
Cimbalaria aikitriloba, la Chiptorpia africana, se diu africana però és endèmica d'aquí. Una margalida petitona, Bellidioides, aquesta sí que té les fulles aplicades també en terra. No s'ha de confondre amb altres margalides que ens trobam passejant per la serra. Aquesta és molt més petitona. Aquesta és molt rara, molt singular, també està catalogada com a amenaçada, Scano Reino Rodriguezi. Només està a les parts més altes dels cims de la serra. Salinària originea, aquesta és típica perquè està en moltes portades de llibres, amb aquestes coloracions de color vermell i taronja. I la típica safrà bord, no? Aquesta sí que la coneixem, el crocus cambacedesi, també endèmica. És fàcil de reconèixer perquè té les fulles allargades i té com una línia blanca enmig que la fa fàcil de veure. I ara us volia mostrar unes plantes que no són ni endèmiques, que no són ni comuns, que mai se xerra d'elles, que són plantes que no se coneixen i no sé per què no els donen importància, però són plantes molt petites que normalment viuen en aquests prats d'herbàcies que vos he comentat abans i per allò tenen unes característiques molt especials i són plantes realment belles, no? Aquesta és Sornungia petrea, una planta raríssima, són així de petitones. Xeròfila verna, una altra que tenim per la serra, no són plantes gens comuns, no són fàcils de veure. Aquesta és molt xula perquè té una única llavoreta, que està completament aplastada, està envoltada per una membrana i s'agrupen totes a la part terminal de la tilla. Aquesta és la Saxifraga tridactylides, que com el propi nom diu, tridactylides, la fulla té 3 dits, forma de 3 dits. Com se diu aquesta? Erinus alpinus, aquesta és perenne, no és anual com les altres. També és espectacular quan floreix perquè té moltes flors acumulades dins una petita mata. I aquesta sí que és típica, és tambord. Aquesta sí que segurament l'heu vist moltes vegades. Hi ha dues espècies diferents, no són fàcils de diferenciar. Està la Micromeria filiformis i la Micromeria microfila. Se diferencien bàsicament per la col·locació de les flors, perquè el calze té pèls o no, ja són caràcters botànics un poquet especials. I ara xerrarem de les falgueres. Vaig bé de temps? Sí, Vale, perfecte. Les falgueres és el grup de plantes terrestres més antic i més simple que tenim. Viuen a llocs humits i ombrívols. Tenen arrels, tenen tija, tenen fulla, però no tenen ni flors ni llavors, tenen espores que se dispersen fàcilment pel vent. A les Balears tenim aproximadament una quarantena de falgueres i en tenim falgueres que són supercomuns, falgueres que són raríssimes i d'altres que són endèmiques. Però normalment quasi totes elles solen tenir una mida petita, excepte les que estan dins encletxes d'alta muntanya, però les més comuns són petitones. A altres llocs del món, a zones més humides, poden fer fins a 25 metres d'alçada, una falguera, són falgueres arbòries. Aquesta és la Selaginella lenticulata, viu completament aferrada en terra i a vegades agafa aquestes coloracions vermelloses. El cabelló de Venus, aquesta és típica, Dianthus capillus veneris, de zones amb aigua, quan brolla aigua. Les parts verdes són coriàcies i l'aigua rellisca per damunt. Se diu capillus veneris perquè antigament se feia servir per salopècia. L'Asplenium tricomanes, que té aquests fronts allargats que van de més a menys, cada vegada més petits. Això són els soros de darrere, que tenen aquí les espores amb aquesta morfologia allargada, que no és molt comuna. Aquesta és una falguera pròpia de zones més seques, Ceterac officinarum, perquè té a la part de darrere, del front té com unes escates que fan com de mirall i reflexen el llum, per això pot estar a zones amb més insolació directa. I aquesta la volia posar, Asteridium aquilinum, és una falguera bastant grossa, perquè aquesta és una planta que no té depredadors, que té rizoma, és una planta superpotent, és verinosa i té unes espores tan primes que volen sovint. És la planta terrestre amb millor distribució, en la distribució més gran del món. Està per tot, aquesta falguera, fins i tot a vegades pot tenir un comportament invasor perquè ocupa llocs que poden estar des de degradats fins a entrar dins un alzinar.
I aquesta és la falguera més comuna, que ens trobam per tot, les parets de pedra, és el polipodi en canvi, com té els frondes i aquests lòbuls que apareixen dits tan allargats. I me dona peu a presentar un dels darrers ambients, que són les parets de pedra, típic ambient balear de construcció humana. Doncs tenim aquí falgueres, tenim molses i després hi ha dues espècies típiques d'aquests ambients. Un són els sèdums. Hi ha diverses espècies de sèdums a Balears, arboris, anuals, en tenim de diferents tipus. Aquest és el sèdum dacifilum, que té les fulles crasses, compactes, plena de pèls, per això té aquesta coloració i aquestes floretes rosades. I un altre gènere molt comú d'aquestes zones de les parets són els umbilicus. No són fàcils de diferenciar tampoc, però sí que són molt comuns i la fulla sempre és arrodonida i el peduncle surt just d'enmig de la fulla. Me queden ambients i me queden plantes per dir-vos, però no puc abarcar-ho tot perquè són moltes. Però no vull acabar sense xerrar un poquet de les invasores, com ha dit en Pep abans, perquè hi ha 3 o 4 invasores importants a la serra que s'han de controlar, que està molt bé conèixer-les i si qualque vegada no les trobam estaria bé avisar la conselleria o una gent de medi ambient o en el consell, a qui sigui. La qüestió és que aquestes plantes han d'estar sempre localitzades i han de poder tenir la possibilitat de poder actuar damunt elles. Aquesta és una planta que se diu Spartium huncium, és una lleguminosa, és mediterrània però té un comportament invasor aquí a les Balears. Està present a la zona de Valldemossa, en el Clot d'Ubarca, i no te dones compte i te colonitza una àrea ràpidament. Una altra invasora és el cotoner, els Gomphocarpus fruticosus. Aquesta és ben coneguda perquè fa aquests fruits arrodonits. A dins té unes llavoretes que té com un cotó que li serveix per la dispersió pel vent. Quan no està en fruit no és fàcil de diferenciar aquesta planta i és molt oportunista. Després tenim Celanthus altissima, que és l'arbre del cel. Això és el torrent de cua negra. Aquesta planta en teoria ja està erradicada, se va fer una actuació d'erradicació. I després tenim el Penicetum, dues espècies de gramínies que també se dispersen per el vent i són realment delicades, sobretot aquesta, el Penicetum villosum, que la podem trobar a la zona de Pollença. I luego, com no, la cabra, el principal herbívor invasor de la serra. Jo no eliminaria la cabra, però sí que trobo que s'ha de controlar de forma dràstica la densitat de cabres, perquè realment el paisatge que nosaltres veiem de la serra, les plantes que nosaltres podem observar, tipus romaní, mata, tipus estapelluana, són plantes que les cabres no es deixen veure, perquè són plantes que les cabres no se mengen, perquè tenen tanins, per lo que sigui, perquè són tòxiques, són plantes que les cabres no se mengen i són les úniques que nosaltres podem veure, aquelles plantes. La resta, qualsevol brot verd que surt normalment és devorat per les cabres. Això és una imatge d'una finca que van plantar ullastres i els van protegir en reixeta metàl·lica i va quedar ja abandonat. L'ullastre ha començat a créixer, però quan surt d'aquí ja venen les cabres, la primera fulla que surt se la mengen o les fulletes que surten per davora també se la mengen, amb la qual cosa ja no val ni la pena fer aquest tipus d'actuació perquè no tenen ni possibilitat de créixer, ni de florir, ni de produir fruits. I ara ja enllaçant, per fi, en la primera diapositiva, en la cançó de Pau Donés, que és el que tu me das, que ens dona la vegetació per nosaltres, que ens dona la natura verda, diguem. Ens dona molt, ens dona moltíssim, ens dona riquesa i ens dona diversitat. Tenim una flora balear que és extraordinària, que és digna de conèixer i digna de protegir. Ens dona bella la companyia, ens dona color i a més ens proporciona equilibri perquè és part de l'hàbitat i l'aliment de la vida silvestre, lògicament. La vegetació regula cicles biològics superimportants i a més va formar part, forma i formarà part de la cultura i de l'economia balear. I el darrer he posat que la natura ens dona salut. Realment la natura és font d'oxigen. La natura també no s'obliga de caminar, quan caminem per la ruta de pedra en sec han de fer exercici, han de caminar i a més la natura ens dona pau, ens dona tranquil·litat i ens dona felicitat. O sigui que ja per acabar, moltes gràcies per aquesta passejada botànica conjunta i per la vostra atenció.